Hola, som del Consell dels Infants de Santpedor i us explicarem què és un plec. Quan plou molt, el riu arrossega terra i d'altres matèries que s'anomenen sediments. Aquests sediments es van abocant sobre la terra formant capes. Aquestes capes poden arribar a fer metres d'alçada. Un plec és una deformació de les capes dels sediments. Es formen gràcies a les forces que empenyen des dels dos costats i fan que vagin cap amunt, dels quals s'anomenen anticlinals, o cap avalls, que s'anomenen sinclinals. Els plecs de Santpedor es van formar per la creació dels Pirineus. Van xocar dues plaques tectòniques. Amb intensitat del cop van formar ones de força que van arribar fins a Santpedor. I amb la potència que portaven acumulada van crear els plecs. La classe d'avui ha sigut molt cansada. Si hi ha una bona dutxa ens irà molt bé. Ei, miri, Bruno, això són com les plaques de seguiment. És veritat, la roba que ens hem tret primer és la de més a baix, per tant, és la més vella. I la que ens acabem de treure ara és la més a dalt, per tant és la més nova. Sí, va, anem a la dutxa, que fem tard. Hola nois, a la classe d'avui representarem el moviment de les plaques tectòniques. Em llevareu, serà molt divertit. Espero que ens ho passem bé en aquesta classe. Primer el que hem de fer és agafar dues pastes de la senya i ficar-lo amb aigua freda. I després, amb dues altres, els fiquem amb aigua calenta. I ja veureu què passarà. Fiquem dues pastes que representaran les plaques tectòniques. Mireu, això d'aquí són dues plaques tectòniques i el que fan és xocar. Les plaques tectòniques que a terra van fent moviments i van xocant. I quan xoquen fan els plecs que hi ha aquí a Santpedor. Què farem avui? No ho sé. Avui farem una classe especial. Farem medi però al gimnàs. Us ensenyaré com es formen els plecs. Agafeu els matalassos, un per cada banda i empenyeu-los, però a poc a poc. Veieu què passa? Què és això? Són els plecs. Ah, ja ho entenc. Les plaques tectòniques es mouen. I arriben en un punt en què xoquen. I després es formen els plecs. La veritat és que s'entén molt millor així. Molt bé! Heu après bé la lliçó d'avui. Hola, avui és una classe una mica diferent. Us explicaré què són els plecs anticlinals i els sinclinals. Per començar, necessito dos voluntaris. Vosaltres dos. El que tenim que fer seran uns moviments una mica difícils. Teniu que ficar les mans així i pressionar al centre. Després ja us diré quan pugem i baixem les mans. Això és una capa. Ara heu de pressionar al centre. Com podeu veure, els plecs pugen cap amunt. Això és un plec anticlinal. Ara farem el mateix pressionant al centre, però cap avall. Això és un plec sinclinal. I bé, espero que hagueu après la lliçó.